Comença a Josa FM el programa del món del motor, la Fórmula 1, MotoGP i tota l'actualitat del motor en Motor a Punt. Presenta i dirigís Iñaki Martínez. Hola, què tal? Benvinguts a Motor a Punt, el programa d'informació del món del motor de 2 i 4 rodes de Josa FM i la xarxa d'emissores municipals valencianes. Edició 406, la d'aquesta setmana, en el que anem a tindre una entrevista amb el pilot de xàtiva de motociclisme, Alberto Bertran, que es contarà com ha sigut la temporada i coneixerem la seva trajectòria. A més, també tindrem la prèvia de la Fórmula E, el Xaprix de Sabaló, coneixerem la graella amb Vicent Chirlaque, i també tindrem notícies de MotoGP i a més en la Fórmula 1 amb Cristian Pastor repassarem el que ha sigut aquest Gran Premi, que té resultats, classificacions, i també tindrem la prèvia de l'últim Gran Premi de temporada d'aquest Gran Premi d'Abu Dhabi amb el que és els detalls del circuit, horaris i meteorologia. És per on soy Iñaki Martínez. Com cada setmana recordo que es podeu escoltar a través de Josa FM, també a la xarxa d'emissores municipals valencianes que connecten aquest programa i, com no, a les nostres plataformes de podcast que recordeu es podeu escoltar a qualsevol dia. Així que anem a començar esta edició de Motor a Punt, la número 406 i primera del mes de desembre, últim mes que, per cert, és l'últim que tindrem d'aquesta temporada al programa. I comencem l'edició d'aquesta setmana i ho anem a fer amb una entrevista a un pilot de motociclisme, un pilot jove, un pilot en el que ha estat competint en la Copa d'Espanya i que és de la nostra zona, de la nostra comarca de la Costera, concretament de Xàtiva. I és Alberto Bertran, que el tenim així als nostres estudis. Hola, Alberto. Hola, Iñaki, com estàs? Doncs molt bé, encantat que estigues així amb nosaltres. Benvingut a Motor a Punt i així a Josa FM. I bé, comentar-te doncs, com un pilot que has estat competint en la Copa d'Espanya, també has competit en aquesta temporada en la Red Bull Brut Cup. En fi, primer de tot, per a que ens coneguen un poquet els nostres oients, que et coneguen, com vas començar al motociclisme? Bueno, vaig començar amb mon pare de xicotet arreglant una moto que es va comprar ell, i també en casa estava veient carreres de MotoGP, no? I veia Lorenzo, que era el pilot que més m'agradava, i volia fer les curves com les feia ell i tot. I ja me va comprar una pitbike de marxes para que me ensenyara, i ja una vegada me vaig ensenyar me vaig apuntar a una escola que és ja d'Emilio Trujeque, on vaig aprendre molt i m'ho vaig passar molt bé també. Cada vegada que el torne a veure sempre m'ho passe molt bé en ell, i hasta el 2022 que vaig començar a fer el campionat valencià de minimotar 85, i en el 2022 vaig quedar subcampió. La veritat és que bé, ja hem vist ahir una de les coses que sempre, no? Sobretot és on se comença en la base, no? En la part de baix és on se comença, no? I sobretot per l'afició, no? Sempre per veure carreres, per tindre familiars, no? Que te donen aquest suport per a aquesta passió, no? Per les dues rodes, no? I, en fi, en quines categories t'iniciares? Vaig començar, com he dit abans, en 2022 en minimotar 85. En 2023 ja vaig pegar un bot, vaig passar a la categoria de KTM 390, que era una copa monomarca que realment era més per a ensenyar-se, que m'ha servit de molta utilitat, i ja este 2024 he començat en Yamaha, en Supersport 300, fent la Copa d'Espanya i la
el campionat d'Espanya de 300 de la Blue Crew de Yamaha. Així és, no? La veritat és que és unes categories en les que les iniciacions sobretot, no? El supermortal, i després ja passar a lo que és el motor racing, el que és una moto en este cas que diguem de gran premi, no com que diu, però en este cas estem parlant d'una superesport. Sí, de motos de velocitat. Motos de velocitat, correcte. Això vull dir que no m'eixia en aquest aspecte. En aquest cas començaràs a rodar en uns primers circuits, no? Sobretot de supermortat, i després ja a passar als circuits de velocitat, però més o menys quins són els que millor tens millor record o t'iniciares també en aquests circuits que digues, estos són circuits que són... Bueno, en Minimotar vaig començar a córrer en circuits xicotets, evidentment, perquè aquestes motos no són per a córrer en circuits grans. Vaig començar corrent en Albaida, en Villena, en circuits d'aquest tipus, i la veritat que allí m'ho passava molt bé. Anaven els meus companys, una vegada acabaven les carreres i això, en les bicicletes, en els patinets per dins del circuit. Va ser una època que vaig disfrutar molt, la veritat. Així és, no? Hasta poder rodar en el gran circuit que tenim a Xas, com és el circuit Ricardo Tormo. Exacte, que és un gran circuit. És un grandíssim circuit. Esperem que Pronter també tinga ja de nou aquesta activitat que tant ens agrada i que lamentablement per les circumstàncies que ha tingut la Dana, doncs ha tingut que parar la seva activitat en este últim recta final de temporada. Has tingut ja victòries. Recordes quan arriba aquesta primera victòria? Sí, afortunadament este any vaig aconseguir les dues primeres victòries meues al circuit de Alcarràs. Sí, no me'n recordava molt bé. Correcte, el circuit d'Alcarràs. I va ser des del primer dia en els entrenaments, ja en la segona tanda ja vaig estar fent temps de pole. La veritat que m'haig adaptar molt bé a aquest circuit i me va encantar. I vaig fer una de les meves millors carreres i des de la primera volta pràcticament fins a l'última liderant tota la carrera. I havies comentat ja que tenies alguna forma del palmarès, no? Sí, en 2022 vaig ser subcampió de Minimotar 85 de la Comunitat Valenciana i este any he sigut subcampió de la Copa Yamaha de la Blue Crew de la R3. Així és. I bé, també hi ha que dir, no, que eres un pilot en diabetes tipus 1. Com reaccionares quan te diagnosticaren i què és el que et va motivar per seguir damunt la moto? Bueno, realment quan me van diagnosticar era encara, com aquell que diu, un xiquet, que encara soc jove, però allí en aquesta època, en el 2020, era un xiquet i realment no sabia lo que m'enfrontava exactament ni la magnitud de perill que té la enfermetat, però simplement me van explicar lo que era i vaig agarrar els bolis d'insulina i vaig començar a punxar-me jo. I mentre poguera continuar fent el que més m'agradara, no me vaig rendir fins a arribar on estic ara. Imagina que portes uns controls, no? Però què és el que s'ha de controlar més quan és uno a competir? Bueno, principalment mirar que la glucosa estigui en rango, que no estigues ni baix de glucosa ni alt de glucosa, perquè tampoc és bo. Massa estrès i no arribes a tindre un control exacte sobre el teu cos, ni tant en glucosa baixa ni en glucosa alta. Sí, la veritat és que són controls que s'ha de tindre sobretot en la glucosa i és una cosa de les que he après perquè per aquest programa també ha passat un pilot com és, que igual coneixes, con Dani Albero, perdó. Sí. Pilot que ja saben els nostres oients que és un pilot amb diabetes que ha competit en la prova més dura del món del motor, com és el Rally Dakar, tant en 2 rodes com en 4 rodes, i han arribat a ser finisher en les 2 modalitats que va estar, en clàssics com en les motos, i bé, què diries o quin consell diries
a un que vol ser pilot i pateix aquesta diabetes de tipus 1? Què és el que s'ha de motivar per a poder que puga intentar ser pilot? Bueno, sobretot que no es vinguin a baix i no es rendisquen per lluitar per fet de lo que volen ser. Tant si vulguin ser pilots de minimotar o de velocitat. Tenen que lluitar i no rendir-se, és el més important. Se pot arribar perfectament, no hi ha ningun tipus de limitació. La qüestió és controlar sempre les coses, no? I sobretot mantindre de que amb diabetes tot és possible i que s'ha de... Amb un control i amb mesures bones tot és possible. Efectivament, així és. Anem ja a passar a parlar del que ha sigut esta temporada, no? Esta vez, com he dit, aquesta Copa d'Espanya en la categoria de Supersport 300, també esta vez aquesta Copa de Yamaha, i has competit també en alguna prova de la R3 World Cup, que és esta Copa de monomarca de Yamaha, que està en el Mundial de Superbikes. Sí, així és. A principi d'any vaig anar a Barcelona, vaig fer un wildcard en el campionat del món de la R3 i era la primera vegada que agafava una 300, una R3, i la veritat que me vaig ir millor de lo que jo em pensava. I a final d'any també, al quedar subcampió de la Copa d'Espanya de R3, em vaig classificar a la superfinale. Competint en pilots com Gustavo Sánchez, com Marc Beach, no? Que és el que ha sigut el campió, dintre els millors, i després també, si no recordo mal, no sé si estigués també en aquesta carrera el mateix cap de setmana amb una pilot que és campiona d'Europa de motociclisme, com Natàlia Rivera. Sí, en Barcelona sí que vaig estar corregent en companyia d'ella. Sí, correcte, que és a més també del projecte de Yamaha, no? I la veritat és que també doncs, ha sigut ja també passar per aquest programa també la campiona d'Europa de motociclisme femení. I bé, has estat també, com he dit, aquesta Copa d'Espanya, aquesta Supersport 300, que els objectius de la temporada, quins són els que tenies marcats? A veure, evidentment, els objectius que uno sempre se marca és guanyar, no? Però després està la realitat, que és molt diferent a lo que tu penses. Va ser el primer any m'he eixit prou bé, la veritat que jo he fet prou errors per voler anar per damunt de les meves possibilitats. He tingut moltes caigudes i molts fallos per falta d'experiència, però havent pogut quedar subcampions de la Copa R3 d'Espanya i en teoria anem a quedar tercers de la Copa d'Espanya de Supersport 300, però van tindre una fractura entrenant per a l'última carrera que s'anava a disputar en Navarra i no van poder anar, van perdre aquesta tercera posició. En aquesta tercera posició del campionat, no? En aquestes patires una greu lesió de 2 fractures, que com estan en la recuperació? Bueno, la recuperació la veritat que està anant un poc més lenta de lo que jo m'esperava, però el positiu és que anem avançant de forma correcta i la cosa va millorant a poc a poc. Això n'hi ha que anar a poc, no? Intentar recuperar-se quan abans. Són lesions que són difícils, no? I que bé, doncs està clar que segurament era la intenció estar ahí lluitant de fer l'última carrera, però lamentablement doncs no ha pogut ser per aquesta lesió. Volia preguntar-te també per la competició d'esta Copa d'Espanya, i he preguntat si hi ha molta competència de pilots, vull dir, n'hi ha un nivell òptim de dir, així hi ha pilots que abans o després també poden despuntar. Sí, la veritat que la Copa d'Espanya enguany ha hagut prou de nivell. Ha hagut algunes carreres que sí que han hagut molts pilots de l'SBK, que és un campionat amb molt de nivell, i no ho hem fet mal, la veritat. Ha sigut un campionat que ha tingut dificultats, i damunt el que més m'ha agradat enguany és que quasi tots els demés pilots anaven en equips, en telemètrics, en mecànics, que estaven damunt de la seva moto cada minut,
I jo he anat amb mon pare i amb ma mare i en una maleta de ferramentes i hem pogut guanyar-los o batir-los a pràcticament tots. Unes quantes qüestions més. Trobes de normal moltes vegades en els campionats que has estat en les motos, per exemple en la Blue Cup, amb la de Copa d'Espanya, no? Sobretot són motos preparades, hi ha 3 motos que... Sí, en la Copa d'Espanya tu portes la teua moto, la de l'equip, que evidentment està preparades, i en la Copa del Món de la R3 allí hi ha motos, totes exactament igual, que les tiren a sorteig per a cada pilot i són totes en les mateixes condicions. Així és. I bé, 2 qüestions més, i era un poc per preguntar-te també quines són les persones que més el recolzen abans d'una carrera, perquè imagina que hi haurà algun nucli, no?, important. Bueno, evidentment me'n recordo de totes aquelles persones que m'apoyen, de mon pare i ma mare, que estan en aquests moments tan de nerviosisme, però a mi, antes d'una carrera, sempre m'agrada estar un poc a soles i concentrar-me en mi mateixa per a que isca tot bé i confiar en mi. Això és molt important, no? El suport dels pares que estan ahí donant el suport necessari, els ànims últims, i sobretot també els membres de l'equip, que tal vegada doncs, això també fa per a que tinguin una estratègia bona, per a que estigues ahí el més concentrat possible, i sobretot és molt important això. I ja per últim, doncs, preguntar-te per la propera temporada, quina és la idea? Seguir en la Copa d'Espanya o intentar estar en algun altre campionat? Bueno, la idea per a l'any que ve és fer altra volta la Copa R3 de la Blue Crew, guanyar-la i anar altra volta a la Superfinale per intentar guanyar-la, i també preparar algunes carreres fortes de l'SBK, ja que no les puguem fer totes perquè no tinguem prou recursos econòmics, però les poques que puguem fer, preparar-les molt fortes. Així és. Doncs, Alberto, per tant, hi ha alguna cosa que vulguis afegir, algun agraïment? Sí. M'agradaria també donar moltes gràcies a tots els meus patrocinadors, que sense ells no hauria sigut possible tot el que he estat fent fins ara, que són Grupo Alameda, Levicars, Extinchat, Edra, també. I després també donar gràcies a Gerros Nadal i sobretot al meu preparador de motors, que compta amb ell, que és molt bo, que és d'ací de Xàtiva, que és PCO, que és Paco Alonso, que tinc la sort de que m'ajude, que està en el Mundial de MotoGP, de tècnic, i compta amb ell per a que me prepare els meus motors i m'ajuda molt, la veritat. També donar gràcies al meu entrenador, Mateo Túnez, que ja per a mi, a part d'entrenador, és part, com a mi, per a de la família, i ja també un amic que m'ensenya molts valors i me dona molts consells a l'hora d'entrenar i de carreres. Així és. Doncs, Alberto, moltíssimes gràcies per atendre's així a Motor a Punt, a Josa FM, i desitjar-te que acabes molt bé l'any i que el 2026 siga un any d'èxits i que siga una grandíssima temporada, i recordar-te que així tens un programa, un micro, quan vulguis, que saps que està a casa també. Moltes gràcies. Take it slow, but it's not typical. Sintonia per a parlar de la Fórmula E, que torna este cap de setmana en el que serà la temporada del 10 aniversari, 11ª temporada d'este campionat elèctric, i comença este cap de setmana a l'Eprit de Apolo. Ja feia anys que no començava de forma bianual, vull dir que de normal començara en l'any anterior i que després finalitzara en l'any posterior. Això no, ja feia uns 4 temporades, si no recorde mal, ara ens ho contarà Vicent Chirlaque, però diguem, és una de les novetats
d'esta temporada, no? Començar abans, i que anem a tindre 16 Prix, que ara sí ja repassem, però anem a que Vicent Xirlaque primer ens conte com és esta graella d'aquesta temporada 11ena del Campionat Mundial de la Fórmula E. Este cap de setmana comença la temporada del Campionat Mundial de la Fórmula E amb l'E-Prix de Sao Paulo, al circuit homònim, una temporada que acabarà l'últim cap de setmana de juliol a l'E-Prix de Londres, a la capital de la Gran Bretanya. Després de 4 temporades seguides començant amb l'any, en esta ocasió tornem al format bianual pel qual s'havia caracteritzat la categoria des dels seus inicis. Esta, de fet, serà l'11a temporada i en els 7 mesos que durarà es disputaran 16 proves en 10 E-Prix diferents, amb algunes novetats, com l'E-Prix d'Aràbia Saudita, que passa a disputar-se a Jeddah, el dels Estats Units, que també canvia d'ubicació i torna 10 anys després a Miami, i la tornada també de l'E-Prix de Jakarta a Indonèsia. La graella està composta per 11 equips i 22 pilots, sense representació espanyola, amb 7 subministradors de motors diferents, que estrenaran el nou cotxe Gen 3, que seguirà tenint el xassís únic de la marca Spark. Estos són els pilots i equips d'esta temporada 2023-2024 del Campionat Mundial de la Fórmula E. Comencem amb l'escuderia subcampiona TAG Heuer Porsche, que seguirà comptant amb l'actual campió, l'alemany Pascal Wehrlein, i el portuguès Antonio Félix da Costa, mentre que a la campiona de l'última temporada, Jaguar TCS Racing, seguiran comptant amb els neozelandesos Nick Cassidy i Mitch Evans, actual subcampió de la categoria. Seguim ara al DS Penske, que esta temporada manté el francès Jean-Éric Vergne i incorpora l'alemany Maximilian Günther, que en un canvi de cromos amb Maserati substituïx Stoffel Van Dorn. En l'escuderia Nissan segueix l'anglès Oliver Rowland, acompanyat en esta ocasió pel francès Norman Nato, procedent d'Andretti, substituint Sasha Fenestras, que se n'ha anat a la superfórmula japonesa. I en l'equip Andretti, que manté el seu motor Porsche, segueix l'anglès Jack Dennis, mentre que s'incorpora el suís Nico Müller, vingut de l'ABT Cupra, en substitució de Norman Nato, que, com deien, ara està a Nissan. Mentrestant, en l'equip Envision Racing hi ha continuïtat total, tant amb els motors Jaguar com amb els pilots, els neerlandès Robin Frins i el suís Sebastian Buemi. En l'equip Neon McLaren segueix l'anglès Sam Bird i s'incorpora el seu paisà Taylor Barnard, que ja va disputar un parell de carreres la passada temporada i fou subcampió de la Fórmula Regional d'Orient Mitjà. En substitució té Jack Hughes, ara a Maserati, i en Kiro Race, on canvien el motor RT pel de Porsche, seguiran comptant amb l'anglès Dan Ticktum i incorporen l'alemany David Beckman, provador de Porsche, al lloc de Sergio Setecàmara, esdevingut provador de Nissan. És moment per a l'escuderia Lola Yamaha Abt, que han deixat el motors Mahindra per desenvolupar-ne els seus propis. Seguiran amb el brasiler Lucas Di Grassi i s'incorpora l'únic debutant d'enguany, el barbadià Zane Maloney, que ve de la Fórmula 2 per substituir Nico Müller, ara amb Andretti. I acabem amb l'escuderia Mahindra Racing, on continuaran el neerlandès Nick de Vries i el suís Eduardo Mortara. Per acabar amb este repàs a la nova temporada dels monoplaces elèctrics, els favorits per al títol són l'actual campió Pascal Wehrlein, Mitch Evans, Jean-Éric Vergne i Oliver Rowland, però no podem descartar, com sempre, que algun altre pilot puga donar la sorpresa. Gràcies, Vicent, per portar-nos aquesta graella d'esta temporada de Fórmula E, que començarà, com he dit, este cap de setmana, i que el calendari d'esta temporada, doncs, ja diguem, comença este dissabte a l'E-Prix de Sao Paulo, el circuit urbà d'esta ciutat, a Brasil. Després tindrem el dissabte 11 de gener l'E-Prix de la ciutat de Mèxic, a l'Autòdrom Hermano Rodríguez,
ja serà això el 2025. 14 i 15 de febrer, divendres i dissabte, l'Aràbia Saudita serà testig d'eixe Prix de Jeddah, que s'estrena al circuit de la Corniche de Jeddah. Després, el 12 d'abril, tindrem l'Prix de Miami, sols una ronda, en este cas el Homestead Miami Speedway. El 3 i 4 de maig tindrem eixe doble ronda a l'Prix de Mónaco, al circuit de Monte Carlo. Després tindrem eixe Prix de Tòquio al Japó, al circuit urbà d'esta ciutat. 17 i 18 de maig, el Prix de Xangai al circuit internacional de Xangai, 31 i 1 de juny a la Xina. Després tindrem el Prix de Jakarta al circuit internacional de la capital d'Indonèsia el 21 de juny. Doble ronda a l'Prix de Berlín, 12 i 13 de juliol al circuit de l'aeroport de Berlín-Tempelhof, i l'Prix de Londres, que tancarà temporada amb el circuit del centre d'exposicions Excel London de la capital de Gran Bretanya. Anem amb novetats d'esta temporada també. Dir que el cotxe, el Gen 3, és un vehicle Gen 3 Evo, serà el vehicle que s'estrenarà esta temporada en desenvolupament, i ha sigut bo per part de Williams Advanced Energy, que subministrarà les bateries. Spark, recordem que és el xassís, i dir que Hankook subministrarà pneumàtics per a tot tipus de clima que incorporen biomaterials i cautxó sostenible. Anem amb este cas el circuit d'este cas de Sao Paulo, que és un circuit de 11 curves, 2,9 quilòmetres de longitud, i uns horaris que diguen que la creació serà a les 2 menys 20 hores de 6 espanyola, i després la carrera serà a les 6 de la vesprada. Ho podreu veure a través d'Eurosport Player i Max, que es diu ara, i després també ho podreu veure a través d'Eurosport 1, la carrera. Així que contarem la propera setmana com ha sigut eixe Prix i ara anem a MotoGP. En Motor a Punt parlem de MotoGP. Temps per a MotoGP, on anem a repassar notícies que han sigut destacades, com Jorge Martín, sobretot, que bromeja amb Pablo Motos sobre la fàbrica amb David Broncano, que diu que estima més cotitzat que el Bitcoin. Aquesta polèmica que hi ha hagut a nivells televisius entre Televisió Espanyola i Antena 3, que Jorge Martín havia anat a l'entrevista de la programa La Rueda de David Broncano, i després va tindre que cancel·lar aquesta entrevista primer, i que s'emetirà primer, com sempre feien, al Hormiguero, que després en l'audiència el programa de la Revuelta de Televisió Espanyola va ser el que més audiència va tindre aquesta entrevista que la que va tindre amb l'Hormiguero en Pablo Motos en Antena 3. Márquez analitza la seva arribada a Ducati, Bagnaia és Vinícius i jo soc Mbappé. Diu que en aquest cas també el seu referent és Rafa Nadal, que ja el tenista balear, que ja es va retirar fa unes setmanes. Acosta no està allà, el cel és el límit. Jorge Martín se diverteix entrenant amb motocross amb Àlex i Marc Márquez, i diu que està agraït per cada caiguda. També diu que la pregunta de Ducati ara segur que s'estan arrepentint, i que es va donant un bany de masses en Sant Sebastián de los Reyes. Cito por desvela com se troba el seu fill errant. Àlex està bé i mai ha sigut detingut. Després tinguem un íntim amb Márquez i Bagnaia, afirmen des de Ducati. Després Bagnaia, la seva derrota, Juan Martín, de guanyar no és el més important. Més de Ducati diu que dona la benvinguda a Marc Márquez amb un emotiu festa dels 4 fantàstics. I Marc Márquez diu que té clar l'objectiu de 2025, si no guanya jo, guanya Bagnaia. I després Marc Márquez diu que intentarem tindre 9 títols en 2027. Així que amb aquestes notícies doncs anem ara a passar a parlar de Fórmula 1.
En Motor a Punt parlem de Fórmula 1. Temps per a la Fórmula 1, no tinguérem aquest gran premi de Qatar. En la Fórmula 1, en l'esprint, la victòria va ser per Oscar Piastri, segon Lando Norris, tercer George Russell, complet en la zona de punts, quart Carlos Sainz, cinquè Charles Leclerc, sisè Lewis Hamilton, setè Louis Huckenberg i vuitè Max Verstappen. Fernando Alonso va acabar en aquesta 11a posició. I pel que fa a la carrera, la victòria va ser per a Max Verstappen, segon Charles Leclerc, tercer Oscar Piastri, complet en zona de punts, quart George Russell, cinquè Pierre Gasly, sisè Carlos Sainz, setè Fernando Alonso, vuitè Guan Yu Zhou, novena posició per Kevin Magnussen, la desena posició per a Lando Norris. La classificació del campionat està liderada per Max Verstappen, 429 punts, segon Lando Norris amb 349 i tercer Charles Leclerc amb 341. Destacar la cinquena posició de Carlos Sainz amb 272 i la de Fernando Alonso és novè amb 68 punts. Per constructors, McLaren Mercedes lidera 640 punts, segon Ferrari 619, tercer Red Bull Racing Honda amb 581, quarta posició per a Mercedes 446 punts i sisè Alpine Renault amb 59. Ara de seguida amb Cristian Pastor analitzem el que ha sigut este gran premi de Qatar, en el que en la carrera les declaracions deia Verstappen que ataca Russell he perdut el respecte per ell. Una segona posició de Leclerc que diu que havia firmat un paper que es diguera que seríem segons, i Piastri diu que el pòdium és però no és el resultat esperat. Sobre Alonso diu que este resultat estava en nostres millors somnis i Carlos Sainz diu que intentaré rematar l'any amb un gran últim cap de setmana. Anem a parlar de la F2, la Fórmula 2, que tornava a haver prova este passat cap de setmana, en el que està aquesta lluita del campionat, i la veritat és que continua aquesta lluita després d'estes carreres que s'han disputat este passat cap de setmana, en el que en la primera carrera, en aquest cas la carrera que és sprint, la victòria doncs, va ser per a Oli Berman, segon Jack Crawford i tercer Charles Bershore. No va poder eixir a carrera Pepe Martí, i en el que fa a la carrera principal, la victòria va ser per a Paul Aron, segon Isaac Hadjar i tercer Gabriel Bortoleto. Fora dels punts acabant la de setena posició Pepe Martí. Un campionat que està de la següent manera: Gabriel Bortoleto 188 punts i mig, segon Isaac Hadjar amb 188 i tercer Paul Aron amb 163. Destacar la posició de Pepe Martí, que el trobem en la setena posició amb 43 punts, mentre que per equips Invicta Racing 262 punts i mig és el que lidera, segon Campo Racing amb 271 i tercer MP Motorsport amb 200 punts i mig. També va haver F1 Academy, el que sí que va haver és sols una carrera, i va ser en este cas la victòria per a Dorian Pin, segon Avi Pulin, i la tercera posició per a Maya Weng. En la vuitena posició, dins dels punts, va acabar la pilot Nerea Martí. Així que amb aquest resultat Avi Pulin va ser el que va aconseguir la victòria, està liderant, el campionat, i ja és campiona d'esta F1 per primera vegada, així que no per una Avi Pulin, que ha aconseguit el campionat amb 263 punts. Segon és Dorian Pin amb 180 i la tercera posició és per a Maya Weng. Nerea Martí és quarta amb 106 punts. El campionat d'equips està liderant Prema Racing amb 372 punts, segon Rodin Motorsport amb 304 i tercer Campo Racing amb 232.
I després de repassar aquests resultats i classificacions d'este Gran Premi de Qatar, és temps per a l'anàlisi de temps de tertúlia i tenim a l'altra banda de l'aparell telefònic el nostre amic Cristian Pastor, a qui passem a saludar. Hola, Cristian. Com esteu? Bé, encantat de que estiguis així amb nosaltres a Motor a Punt una vegada més i bé, ja està finalitzant aquest campionat de Fórmula 1 i vist que este cap de setmana teníem este Gran Premi de Qatar en una sprint i una carrera. Si te pareix, comencem per la sprint, en el que la victòria doncs, va ser per a Piastri, encara que Lando Norris va ser el que va poc aquest domini de carrera, però la veritat és que una sprint en el que McLaren començava a marcar terreny en aquesta lluita pel campionat de constructors. Sí, de veritat que l'esprint va estar bé per a McLaren i el detall de va tindre Lando, jo encara no sé per què va deixar passar a Piastri com fent-li aquest regal, quan havien tingut en el Mundial alguna que altra disputa, no? Recordes, Iñaki, això de l'enginyer, te hará falta Piastri para ganar el Mundial, no? I que li va costar tantes voltes a Norris al final cedir-li la posició a Piastri i aquest detall de deixar-lo guanyar, algo té que haver-hi darrere. Però sí, que va estar bé per a McLaren, l'esprint, no la carrera, però sí l'esprint. Sí, en una sprint en la que Carlos Sainz va ser en aquesta quarta posició i Fernando Alonso, que acaba en aquesta 11ª, va ser més destacat en un Russell que acaba en aquesta tercera posició completant el podi, o més destacar, i després una carrera en la que molt va ser el que va aconseguir Max Verstappen, que no estava còmode en l'esprint. És cert que després en classificació jo crec que va fer una volta estratosfèrica en la Q3 que pense que alguna explicació tindria això, perquè és de veres que no estava anant gens còmode el Red Bull Iñaki, Max Verstappen fa totes les voltes estratosfèriques. És un talent que pocs pilots hem vist en aquest talent. Sí, però és de veres que esperàvem, no?, veure què és el que anava a passar en aquest moment en el que no estava anant còmode cap de setmana i de repent fa la pole position. Correcte. I quan té que estar Max, està, i si no està, agatxa el cap i arriba al final. Efectivament. I després veure aquesta carrera, no?, que va ser un domini de Max, és de veres que per moments Lando intentava apropar-se, va tindre moments també... Sí, però li faltava aquesta punta al final per a poder adelantar-lo, i aquesta perseverància que jo crec que este any aquesta maduresa li ha fet falta a Lando, poder portar aquesta situació que Max l'ha matxacat, no només en aquesta carrera, en moltes, i l'ha arribat a cometre errors com aquest error que al final per telemetria veuen que quan tens que decelerar continues accelerant i aquesta volta els comissaris sí que han estat bé, han penalitzat penalitzacions dures, perquè penalitzacions de 10 segons, de stop and go, coses que fa molt que no vegem, i quan les hem vist aplicades ja té que ser la cosa molt greu, però així a la mínima caien 10 segons de penalització. Inclús a Russell li van caure al final 5. Lando tenia que haver pensat un poc més, perquè McLaren té en joc tornar a guanyar el Mundial de Constructors, que poca broma, no? Sí, poca broma, perquè és de veres que recordem, que ho hem insistit, no?, que guanyar el campionat de constructors per als equips és un important, i si no recorde mal estan en 2 milions de diferència qui guanya al segon classificat. Clar, estos diners de campionat de constructors són importants, perquè clar, no és el mateix en un cotxe de Fórmula 1, no?, insistís en que per a desenvolupar el cotxe 2 milions més que menys és una diferència un poc abismal. No sé si són 2 o un poc més, però ja és el prestigi de guanyar un Mundial, i un equip com McLaren, no? McLaren fa molt que no està a dalt, va passar l'època Honda, ara està tornant a estar a dalt, i no sé si el té molt que guanyar un Mundial de Constructors, no recordarem quin any va ser, no?, perquè el 2008 o 2009 podria haver sigut l'últim Mundial de Constructors que té McLaren, quan sí, el títol de Hamilton... Correcte, en el 2008. 2008 va ser l'últim títol que aconseguia Ferrari de constructors. Ha plogut molt. Sí, ha plogut molt, i la veritat és que és cert que Ferrari està davant d'aquesta oportunitat
d'aconseguir aquest títol de constructors, però la veritat és que McLaren, com també des de ja dels finals dels 90, que no té aquesta oportunitat de aconseguir un campionat de constructors, i també és cert que al final els pronòstics doncs, es van un poc no tindre en compte, perquè Ferrari no estava previst que fos tan ràpid com va ser després en carrera a Qatar, perquè ja no era un circuit que s'afavorirà per les rectes, i finalment acabar en aquesta segona posició per davant d'un Oscar Piastri, que va aconseguir una tercera posició, que també va estar aquesta lluita final, però de menys d'una dècima. Sí, i Lando encara va poder acabar 10 i amb el punt de volta ràpida. Però encara així jo crec que Ferrari ho té complicat, crec que són 21 punts, i igual McLaren puntuar més o menys dignament, encara tenen un poc el Mundial, jo crec que nugat. Però bueno, tot pot passar. Sí, perquè és molt important que... I Abu Dhabi també és un circuit que tampoc és tan fàcil adelantar en Abu Dhabi. Sí, però també és de veres que si mirem el que és Abu Dhabi, no? Que bueno, en seguida ho comentarem, no? El pronòstic de què podem esperar en aquesta carrera. Hem de dir que Ferrari... ja diguem, està a 21 punts de McLaren, i clar, ja tindria que ser que no puntuara algú dels dos McLaren que guanyaren. Pues tot una moneda, però encara així jo crec que McLaren, si es concentra en el Mundial, encara es deixa el Mundial, i tenen molt en joc, Sí, tenen aquests punts, encara aquests 21 punts que s'han de defendre, i la veritat és que s'esperava molt que podia haver-se sentenciat, era lògic, però finalment Ferrari ha reaccionat com se podia també esperar, i bé, ens ha deixat un campionat de constructors que es decidirà en aquesta última carrera. Ferrari ha fet molt bona temporada, perquè cal recordar que van començar molt darrere i han anat, igual que McLaren, han anat menjant-li el terreny a Red Bull i deixant un cotxe preparat per a la pròxima temporada, perquè cal recordar que el 2026 canvia tot i que l'inversió que van a fer per l'any que ve van a ser els cotxes pràcticament iguals, van a ser una evolució d'este any. Poquetes escuderies van a fer un cotxe nou. Quina pot ser que faci un cotxe nou? Aston Martin, perquè ja tinguem la base d'este cotxe, però els que han tingut un bon cotxe van a continuar evolucionant. I conforme acaba el Mundial, va començar el Mundial que ve. I este any està acabant pels aficionats molt més interessant, perquè tens a Mercedes ahí, tens a Ferrari, tens a McLaren, tens a Red Bull. Sol és un cotxe de Red Bull, però tens ahí a Red Bull. Què més se podem anar? Si haver començat el Mundial en estos 4 cotxes emparellats, que a veure, està molt més emocionant. Segur. I tant que seria emocionant. Però estem veient un campionat final en el que, ja diguem, s'estan aconseguint victòries diferents, han entrat aquests equips que estan ahí lluitant, tinguem un campionat de constructors, com he dit, que s'està decidint, i la veritat és que, clar, l'únic que no ha canviat ha sigut el campionat de pilots, que és Max Verstappen, que ha aconseguit aquest quart títol i que aconseguia, en aquest cas, la victòria. Preguntar-te per els espanyols en esta carrera. Carlos Sainz acaba en una sisena posició, que jo crec que Carlos està més o menys havia guanyat una posició quan respecte a l'eixida, i que crec que també doncs, més o menys era mantindre poc, no? I així també la contribució de punts per a Ferrari en aquest campionat de constructors, mentre que si mirem per Fernando Alonso, doncs una grandíssima classificació. Fernando Alonso es va trobar una cosa que no s'esperava, perquè ja ho portava dient fa 3-4 carreres, que estos circuits que anaven a ser en cada resultat pitjors, i s'esperaven posicions d'últim, antepenúltim, i va acabar sèptim, crec que va acabar. Sí, correcte. Això és que jo ni m'ho esperava, però al final també cal dir que s'estaven neigant, van deixar d'estar. Entonces ahí Fernando va poder pescar i ha hagut un circuit complicat d'adelantar, ¿no? Que les costava molt adelantar. Entonces va tindre aquesta sort. Sí. Una sort per Aston Martin per la seva part. Crec que Stroll va abandonar, pot ser? Sí, correcte, clar. Evidentment, aquesta col·lisió que va tindre en aquests primers moments, no? que va tindre amb Esteban Ocon i si no recordo mal, va tindre que abandonar, correcte? Stroll, i és de veres que tindran en la vuitena, Colapinto, que va tindre que entrar, per cert, a complir una sanció Stroll, que després ja va tindre que abandonar,
En fi, Sí. era un cap de setmana per oblidar per a Lance Stroll. Bueno, jo crec que tots els caps de setmana són per oblidar per Aston Martin, Iñaki, perquè al final el que fa Alonso, ara mateix a la parrilla, pocs pilots són capaços de fer-ho, llevant d'ell o Max, i se remuntades, Hamilton podria fer-lo, però Hamilton últimament no està inspirat, però Aston Martin fa 2 temporades prometia una cosa i ja no anat cap arrere. Sí, i és més també dir que ja que tindre este precedent en el que en el que tindre en compte que a Fernando doncs, va fer una carrera en la que va fer un avançament en Pirelli, va fer molt bona parada per a passar per davant de Kevin Magnussen, algo que va ser clau perquè finalment per a poder llevar-se un Haas que estava tinguent en aquest moment ritme i finalment després ja no va ser perquè ja no tenia la potència tal el Haas. Sí, damunt va fer Fernando molt bona estratègia, no? Perquè va fer crec que va fer doble parada de pit stop, va ficar en pneumàtic una altra volta en el pneumàtic mitjà, quan tots anaven en el dur, que en el safety car se les va gelar i ahir Alonso va trobar aquesta partida al pneumàtic mig i va poder apretar un poc més les coses. I és veres que va haver un moment en aquest moment de carrera en un safety car que és molt inusual, no? Treure un safety car perquè una peça que estava punxant els pneumàtics, no? Que sí. La peça d'Alex Albon, que estava ahí, que no veien per la llum i que van tindre que treure un safety car passant per seguretat per el carrer de boxes i en este cas doncs aquestes punxates de Carlos Sainz i de Hamilton va ser els quals, però clar, ahir en aquest moment va haver un moment de desorganització, no, en direcció de carrera. Sí, però esta volta la direcció de carrera ho ha fet bé, han sigut severs, han vigilat la seguretat, que ficar un virtual safety car, sí, també t'ho haver solventat, però el que tenen que revisar la recta de meta i no poden estar els cotxes passant ahí en un virtual safety car, encara que parega que van a espaiet, no van gens a espaiet. I sobretot hi havia que buscar on estaven aquests trossos, no?, de fibra, sí. Que estaven causant, no?, les punxades d'aquests pneumàtics que va tindre tancar-se com Lewis Hamilton, no? I crec que després, a destacar un poc el que va ser en carrera, per últim, va ser aquesta 8a posició de Guan Yu Zhou, que sí. La veritat és que 8a... Els primers punts diríem per a Sauber, Iñaki, sí, per a... És de veres que Bottas va estar prop, també, però, clar, veient el que venia per darrere com era Lando Norris, que després d'aquesta parada acaba en aquesta tercera posició i volta ràpida, però no està mal per acabar Sauber, que tindrà que millorar un poc el que resta d'any i deixar una temporada més que tots els equips han poder aconseguir punts. No tots els pilots de moment, perquè Bottas és un dels que no ha aconseguit, però esperem que veiem si en l'última carrera encara pot aconseguir alguna més Sauber i Bottas, però en fi. Bueno, Iñaki, això jo crec que ahir no van aconseguir poc, van aconseguir poc, perquè Sauber al final ha demostrat que és l'últim equip de la parrilla i ja veurem per al 2026 quan l'agarre ja Audi, a veure si els alemans són capaços de revertir la situació. Així és. I bé, per Gran Premi d'Abu Dhabi, que ja diguem, ens deixa aquesta lluita entre el Mundial de Constructors, entre McLaren i Ferrari, ens deixa una carrera en la que Ocon ja no estarà, Esteban Ocon. No, Ocon he dit que ja no tornarà més. Bueno, a canvi de no fer l'última carrera, el deixaran fer el test de Haas en Abu Dhabi. Sí, correcte. En el cas de Carlos Sainz sí que tindrà en el test post-temporada en Williams, perquè té permís de Ferrari, però sí, este cas sí que correrà esta última carrera, serà una també de notícia, també i s'ha comiat. També... Permís que no té Hamilton, crec. Correcte, Mercedes pensa que el contracte és fins al 31 i en este cas no podria eixir en este cas a la pista i també hi ha que dir estaríem davant la última carrera de Checo Pérez, que també en este cas esta última carrera abandonava per aquesta rotura de la transmissió en el palier i que, en fi, ara veurem
què és el que va passar ara, que segurament tinga aixida, no l'ha confirmat encara oficialment, però és un secret a veus, no? I sobretot s'estava ja, no sé si mascant ja les últimes setmanes per veure què és el que passava. Ho van comentar així les possibilitats que s'estaven donant per el qual els aconteixements podia donar-se esta eixida de Checo Pérez, i veurem quina és ara l'estratègia de pilots. Hi ha un Ryan Lawson que de moment no està en el seu seient confirmat, està un Franco Colapinto i bueno... Sí, però jo crec que Red Bull, la filosofia que té, que sempre ha apostat per la seva cantera, va fer l'excepció esta que vam veure l'última en Checo Pérez, apostar per un pilot fora de la seva cantera. No ha fet uns resultats abrumadors per a les carreres que porta en Fórmula 1 Checo Pérez, perquè Checo Pérez no porta 3 dies, Checo Pérez porta moltes temporades. Quan Aston Martin era en Force India ja estava allí, ha estat en McLaren i no ha fet els resultats que tenia que fer. Tampoc entenc per què Checo Pérez se li va passar per acá tornar a renovar en Red Bull quan igual havia tingut en mitja temporada ofertes per altres escuderies en menys pressió. Perquè cal recordar que des de farà 5 o 6 anys tots els que passen per el costat de Max Verstappen se'n van. Cas d'Alex Albon i altres pilots que han estat allà, que no han acabat ni la temporada. No sé jo si Liam Lawson passarà a Red Bull, perquè Red Bull porta motor Honda i Yuki Tsunoda també està ahí. Sí, també és una adopció de Yuki Tsunoda. Recordem, sols quedaria, en el cas de Checo Pérez, un lloc en l'equip de Red Bull, i en el RB també estaria, en aquest cas, el altre seient. Dir que en este cas el de Ocon en este cas el reemplaçarà el que ja serà la primera temporada pilot alpí, com és l'australià Jake Doohan, fill del mític pilot de 500 centímetres cúbics, campió del món 5 vegades Mick Doohan. I després dir també, en este cas, aquesta possibilitat que un dels pilots es parla d'Isaac Hadjar, que en la F2, en la Fórmula 2, es juga este cap de setmana amb un pilot que ja té seient per la primera temporada, en este cas en l'equip Sauber, com és Gabriel Bortoleto, o sigui que de fet es separen a mig punt del campionat, i que este cap de setmana es decidirà en l'última també ronda, i que també, per als que continuen seguint els suports en este cap de setmana, hi ha que dir que també se disputarà la F1 Academy, la última prova. El títol ja està decidit per a Bipuring, com ja hem comentat, i sols queda en aquest precedent de que anem a tindre 3 carreres. Ara en seguida en els horaris ho comentarem, però van a tindre 3 carreres degut a que en la segona carrera de Qatar, degut a un accident en la Fórmula Midland una de les proteccions estaven reparant-la i no va donar temps per acabar de reparar-la per a una carrera de la F1 Academy, que va tindre que en aquest cas ser cancel·lada, i per tant per a recuperar aquesta carrera doncs tindrem 3 carreres este cap de setmana en este Gran Premi d'Abu Dhabi, al circuit de Yas Marina, en el que pregunte en tots aquests al·licients, no? En una pista en la que es veuen pocs avançaments, pocs rectes, i sobretot doncs... Una pista, Iñaki, que com hem vist hi ha pocs adelantaments, és carrera urbana, molt bonica, molt artificial, però poquet anem a veure. Jo crec que poquet acció n'hi haurà. N'hi haurà alguns altres que arriesgaran més, perquè el Mundial n'hi ha certes posicions que ja estan decidides, que pese el que pese no li farà molt mal perdre o no perdre, però jo crec que va ser una carrera, en la meva opinió, avorrida. I més els cotxes que cada volta són més amples i més llargs i són més pesats. Sí. Bueno, pues ja estem en aquesta última carrera de la temporada, este Gran Premi d'Abu Dhabi, que serà esta cap de setmana l'última prova que tancarà este Mundial 2024 de la Fórmula 1. Doncs, Cristian Pastor, crec que ho hem resumit tot. Moltíssimes gràcies per estar així a Motor a Punt. Moltíssimes gràcies a tu per convidar-me aquí, i un abraç i bones festes a tots. Així és, que igualment bones festes, i que passes un bon últim cap de setmana de motor, i fins a una propera.
I ara anem a completar la prèvia d'este Gran Premi d'Abu Dhabi amb les característiques del circuit de Jazz Marina, un circuit que ja saben es va inaugurar en l'any 2000, no va albergar aquest primer Gran Premi, un circuit d'una longitud de 6,2 quilòmetres amb 16 curves, 2 zones de detecció de DRS i on en la carrera Fórmula duran 58 voltes i una distància de 6,1 quilòmetres. En quant als guanyadors en este circuit, el que més ha guanyat és Lewis Hamilton amb 5 i 4 té Max Verstappen. Per a Pirelli portarà el Tour C3 mitjà, C4 i Blanet C5. Anem amb els horaris. Començaran el divendres amb la sessió de classificació de la Fórmula 2 a les 12 del matí i després ja per al dissabte tindrem la classificació de la F1 Academy, perdó, abans a les 15:35. Dissabte comencen les carreres. La primera carrera de la F1 Academy a les 9:15. Després tindrem els últims lliures de la Fórmula 1, que serà a les 11:30. La carrera sprint de la Fórmula 2 a la 1:20, per a que després tinguem la classificació de Fórmula 1 a les 3 de la vesprada i en este cas la F1 Academy, la segona de les carreres, a les 5:15. Per al diumenge, últim diumenge de la temporada de carreres, serà de la següent manera. Tindrem la Fórmula Academy, la F1 Academy a les 8:15, la tercera carrera. Recordem que hi ha una carrera extra després de que no es disputarà l'última segona carrera a Qatar, i després tindrem a les 10:20 l'última carrera de temporada de la Fórmula 2 a les 10:20 i l'última carrera de Fórmula 1 a les 2 de la vesprada. Ho recordo que ho podeu veure a través de DAZN, la seva plataforma, i en DAZN F1 a través de Movistar Plus, Orange i Vodafone. I en quant a la meteorologia, doncs temps despejat tant dissabte com el diumenge, amb temperatures que tindrem de 27 de màxima i de 21 de mínima els dos dies. Així que la major de les hores per als nostres, tant Fernando con Carlos en la Fórmula 1, con Pep Martí en la F2 y con Nerea Martí en F1 Academy. I fins així aquest programa. Un plaer a tots els oients que ens heu escoltat a través de Llosa FM, a través també de la xarxa d'emissores municipals valencianes, i com no també del nostre podcast, que recordeu que es podeu escoltar a qualsevol dia i que teniu ahí a disposició aquests 406 programes emesos fins la data, per si voleu escoltar algun que ateu, algun tots que s'heu perdut, estan ahí disponibles. I bé, nosaltres tornem la propera setmana, on repassarem el que ha sigut aquest Gran Premi d'Abu Dhabi de Fórmula 1, i també, com no, parlarem d'aquest slalom de Montesa que es disputa este cap de setmana, uns entrenaments lliures que es disputaran diumenge dia 8, però els que esteu a la comarca costera, doncs Israel Automòbil tingueu una cita este diumenge amb el primer autoslalom de Montesa. A les 10 del matí serà la màniga d'entrenaments lliures, a les 11 els entrenaments oficials, i a les 12 la primera de carrera, i a les 1 de la vesprada la segona carrera en el circuit urbà que s'ha muntat a la localitat de la comarca de la costera de Montesa. Així que tingueu una cita ahir amb l'automobilisme este cap de setmana, última prova d'aquest autoslalom del campionat puntual pel campionat autonòmic d'autoslalom de la Comunitat Valenciana. Nosaltres tornem la propera setmana, parlarem d'això, parlarem també del que ha sigut la Montesa esta prova, inclús també de la Gala Film Awards, que se celebrarà este any a Mallorca i que es podrà veure, per cert, a través de DAZN el proper diumenge per la vesprada. Res més, que passeu un poc de setmanes, que tingueu de pontos, que gaudiu del pont, i que nosaltres ens escoltem en la propera setmana així a Motor a Punt, i dit com sempre, que disfruten del motor
i de l'esport. Adeu. Story. Something inside me called freedom.